Es va construir el 2007, però segons expliquen els veïns, ja presenta un estat d'abandonament considerable. El parc de Xavier Montsalvatge, situat a la part alta del barri d'Horta, necessita un major manteniment segons els representants veïnals de la zona. En aquest moment està molt deixat, no s'hi fa gairebé cap manteniment, o per no dir cap, i serveix exclusivament per vindre a fer botellons algunes vegades, a passejar gossos. També creuen que hauria de canviar d'usos. En un principi es va plantejar que podria ser una porta d'entrada i un centre d'interpretació de la Serra de Collserola. Fins i tot hi ha construït un espai que es podria condicionar per aquest ús. Ara els veïns volen que es recuperi aquesta opció per donar vida i sentit al parc. Un espai per explicar-te camins i rutes per Collserola, inclús havia parlat de fer un lloguer de bicicletes, etc. Aquesta és l'opció prioritària, però tenen altres alternatives. Si això no és prou factible, potser s'hauria de replantejar com un lloc d'escàting, de bicicletes, de patins, posant-hi les infraestructures que fossin necessàries, ja que és un lloc on no molestaria ningú. Expliquen que han fet arribar la proposta a l'Ajuntament per aconseguir que s'aprofiti millor aquest parc, construït sobre les cotxeres d'autobusos de TMB amb un projecte que va quedar finalista del Premi Europeu d'Espai Públic Urbà.